amb Les Camarades de Vinaròs. El grup Les Camarades va ser fundat cap a l'any 1940 per un grup de dones, Pepita Gisbert, Lolita Bordes, Misericòrdia Juan i davant de totes elles Rosa Landete, que va estar al capdavant del grup des de l'any 40 fins a l'any 77. Aquestes dones van recuperar una paraula que també estava en desús, que és la d'una camarà. Què és això d'una camarà? Literalment és una colla, és un grup de persones que s'ajunten per fer alguna cosa. I això és precisament el que feien quan anaven tots junts a fer faena, però també a ballar. Una colla, en Vinaròs, se li diu una camarà. I per això el ball tradicional es diu la camarà, l'ajuntada per a fer festa i ballar. El grup actualment l'integra tant un cor de veus femenines com una rondalla i, per supost, una escola com molts dels altres grups que hem vist i que veurem. Perquè és fonamental el treball de recuperació, per una banda, no només de les cançons, sinó també de la indumentària tradicional, com ja hem pogut veure, sinó també deixar per a les generacions futures la llavor d'aquesta gran herència. Si no formem els nostres jovens, si no els fem entendre el valuós que és el nostre patrimoni, difícilment podrem mantindre-lo viu. És un bon exemple el d'aquesta paraula. A mi m'ha encantat. Una camarà. Un grup de persones, un grup de camarades, que fan alguna cosa. En aquest cas, ballar. Doncs el grup, actualment, el formen unes 40 persones adultes i una vintena de xiquets. Avui no estaran tots per qüestions, evidentment, professionals, i és que, com comentaven, és primer la faena que el plaer, i tampoc estarà el caragol. Jo m'ha quedat en ells. Volen, també integren dins de la seva rondalla, habitualment, un caragol de mar, d'aquells que es gastava tant en terra com en la mar, per avisar de les faenes en terra i en els dies de boira per a que els vaixells no xocaren uns contra altres. Doncs bé, què interpretaran avui el grup Les Camarades de Vinaròs? Com no, una camarà. La camarà és una jota, però d'influència. Vinaròs, port de mar, lloc on s'ajunta el folclore del nord, d'Aragó i de Catalunya, amb el folclore valencià. I això dona com a resultat aquesta jota amb una mètrica tan peculiar. A continuació faran la jota de tres. Per què es diu així? Doncs perquè ballaran tres persones, però que no saben com. Un xic i dos xiques. A veure quina pot més. I per a tancar, com no, la jotilla de Vinaròs, que és com la joia de la corona, d'acord? El seu tresor més preat, que molt pareguda a les camarades, però en un ritme molt, molt viu. Aquesta agrupació ha pogut recuperar la jotilla de Vinaròs i ara la porten com a autèntic estandard de la seva feina. Des de juny de 2018, Michel Pau és el que du endavant el grup, junt amb el cor i la rondalla, dirigits per Manolo Carrasco. Amb vostès, Les Camarades de Vinaròs.
Thank you.